Bon dia des de l'Oasis. Hem entrat al 2021 i com a gent guai d'esquerres, el que volem, sobretot, és no fer les mateixes cagades del 2020. Per això, la penya del còctel, hem fet 3 reflexions així facilones per entrar de ple a aquest nou any. Aleshores, la primera. Si ets d'esquerres i vius al segle XXI, aprofita i estrena la roba xuleta que t'han portat els Reis, el Papa Noel o el Tio. Si no ho fas, què pot passar? Que et confonguin amb algú de la rave de Llinars. Però això no serà un problema perquè els Mossos no et faran res. El problema és si ets un sense sostre o algú del sindicat d'habitatge del Raval que potser la poli et dispara. Per tant, de cara al 2021, canvia el gos pataner adoptat per un chihuahua de botiga, o si no, adopta un galgo. Reflexió número 2. Vacuna't o vacuna't, perquè si tu vols veure que la gent la palmi, nosaltres et vol de mort a tu. Però si ets blanc, tranquil, que no passarà res. Si no et vols posar la vacuna i ets un blanquito, doncs te la podràs posar més endavant. I si també ets un blanquito i fas alguna xulo a nivell artístic, potser el Pablo Iglesias et dona la nacionalitat espanyola, que et diuen que és millor que la vacuna perquè ho cura tot. Ho cura tot menys la inutilitat de ser d'esquerres i votar a Podemos i Esquerra Republicana. Per tant, de cara al 2021, si no vols ser un inútil, vacuna't. La última reflexió, la tercera. No miris física o química al reencuentro. És una puta merda de fatxes. Per què? El Cabano, corrupción en Miami en plan polinacional. La Cova, la típica així en plan ojos de brujo, Melendi, ministra d'Espanya de Podemos. I un fantasmito per allà donant voltes per la casa. Creiem, i la gent del còctel ho hem pensat, que és el nou projecte de l'Albert Rivera i la Malú. Tot i que diuen que la Isabel Fuixet també està fotuda. Per tant, recollint-ho tot una miqueta, si vols entrar al 2021 sent d'esquerres i guai, adopta un galgo, vacuna't i no miris física o química. I, a part d'això, com sempre, el còctel convida a la casa. Comencem l'any acompanyats per 2 cracs dels dibuixets, la Caral Guinart, coneguda com a que ratura a l'Instagram, i el Martí Melcion, conegut com a Martí Melcion a l'Instagram. Sí. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé. Teniu, com de costum, amb això no hem variat. Molt bé, és molt de gent que fa dibuixets. Sí, sí. Molt bé. Sí. Pot ser. No hi ha hagut variació amb aquest any i seguim tenint còctels davant. Els podeu provar, si voleu. Aviam. Estan bevibles o estan per vomitar? Està molt bon. Estan bé. A mi m'agrada Estan molt. bé? Sí, sí. Estem millorant? M'agrada molt, em Creieu? porta la meva infància. Bueno, la meva infància. Recorda la teva No, la meva adolescència. No, em porta la meva... Ara ho entenc al tot. principi de quan començava a sortir de festa perquè identifico Malibu. Malibu, I és el que pinya primer coco. vivíem. Sí. Estem bé perquè hem escollit un nom un pelín infantil, potser juvenil, que es diu... El còctel aquest es diu El Gatito. Aquest? Per què es diu El Gatito? El teu còctel es diu El Gatito. Es diu El Gatito, ho hem tret d'un llibre antic de còctels que tenia el Ricard amagat a casa, vull dir, no ens hem inventat. Ho hem pensat perquè ens agrada molt el personatge de l'Errec, aquell gatet que et mira així i posa aquesta careta de que mai ha fet mal a ningú, però en realitat és tot un espadatxí en el seu interior. I creiem que encaixes prou amb aquesta figura. Tu com ho veus? Sí, pot ser. Ha fet un... Bueno! Ha fet un miau, que molt de gatet. Sí, podria ser, sí. Pots fer crítiques. O com et defineixes a tu, o com et definiries amb un Ja còctel? estem atacant, Sí, estem atacant. Estem en la Hem qüestió. fallat. Quin seria el teu còctel? No, Una jo- copeta de jo vi no- negre? No. De Vinya del Mar? No. Jo crec que n'hem fallat, crec que hi ha hagut un soroll de... No, heu encertat. M'ha portat el... És com a Ratatouille, sabeu? Quan el crític aquell Lego prova el Ratatouille i el transporta com en el seu passat quan era un nen, doncs m'ha passat exactament el mateix. Però en comptes de ser un nen, un adolescent que està començant a pindurar. I amb tu, Caral, hem volgut fer la versió sexy del drama. Hem pensat en un Cosmopolitan que mola bastant, una mica... Molt bé. Estem bé d'aquest rotllo sexy de Nova York. I hem passat al barri de Brooklyn, però hi havia un punt de dramatisme d'aquest estil, de la típica dona de Brooklyn que
podria caure-se el secador accidentalment en una banyera que ha omplert de llàgrimes seves prèviament, allò que dius, com qui no vol la cosa. Com ho veus? Molt bé, molt bé, molt bé. O sigui, molt ben trobat. O sigui, jo soc una tia que... O sigui, soc d'aquestes persones que li agrada el Bloody Mary. Llavors, partint d'aquí, guai. O sigui, l'altre dia en una fira em van definir, en plan, una noia estava allà mirant les meves postals i diu, joder, es que todo lo que tienes es muy triste y muy sexual. I ho vaig trobar com molt encertat, així que endavant. Entre precari i privilegi, entre ràbia i cura, entre pilotes de goma i coixins d'espuma. Som filles socials. Vale, Caral i Martí, estem al primer gabinet de crisi del 2021. Un 2021 que comença amb una nova saga del Simsajo, en el que la noia de les tetes i la queratina, que totes en vegem, s'ha presentat a saltar el Capitoli, per tant, fora Katniss Everdeen, nova èpica de la vida, i per tant, nosaltres aquí estem, fotent-nos un còctel i parlant de dibuixets. Per tant, no sé qui és més outsider, si els de la sala del Capitoli o nosaltres, però bueno. La primera pregunta que us volem fer des del gabinet de crisi és com éreu de petits? Petits, què vol dir petits? Com éreu... Molt petits. Sí, a l'escola primària. No éreu el típic nen de la classe que sabia fer dibuixar, no? El típic nen majo que acaba tothom, que tothom li diu dibuixa'm no sé què, dibuixa'm no sé quantos. Sí, jo era aquest nen, no Sí, l'enganyaré. Tu també. Jo crec que era una mica cabroneta. Jo no, jo zero cabron. Jo era com super... sempre patia molt. La meva mare sempre em diu que jo patia molt, en plan, sempre estava com... Hauríem d'haver fet el Bloody Mary amb ell. Ja, hauríem de fer la Bloody Mary. No, he de ser empoderat, ja no pateixo tant. I éreu els que dibuixàveu a la pissarra també? O no? Tope. O llibreteta només? No, la pissarra no. A la Mai. pissarra. Sí, que et feien escriure al dia. O al marge dels llibres, no? La típica. El Clar, és que dibuix hi ha- al marge de llibres és el típic Clar, que és que queda hi ha bé. com les dues començar. cosetes, no? Hi ha un marge de llibres o les teves llibretes que després havies de presentar a la profe o a la pissarra en plan buscant el públic de la classe. Ah, o sigui, que dibuixava a la pissarra perquè la gent veiés que Sí. dibuixava bé. No, Sí. això... És que aquesta pregunta us la faig per saber més si dibuixar és un do que et ve des de petit o és una que decideixes fer ara perquè està de moda. Està de Sabeu? moda dibuixar. Jo crec que sí, jo crec que Estem de moda. està Jo crec que bastant de és el moda Jo crec dibuixar. que... No, jo no estic Entre el d'acord amb hand això. poke, entre els còmics, entre els no sé quantos, jo crec que està una mica de moda. Igual sempre En sortiu... realitat guai, no? Que estigui de moda. Sí. Com, uau, som trendis, per fi. Ja. Però jo crec que jo no estic tan d'acord amb això. Bueno, No. sí, o sigui, sí per una banda, però penso que també com que hi ha molta... O sigui, ara amb el 3D i tot això... Ui, aquest discurs, Fa molt pal, no? De sobte. M'estava fent molt pal a mi Amb mateix. Pixar i tal. No. Però vull dir, sí que en plan, no sé... No, sí, està de moda. Creieu, o potser us podeu encaixar en aquesta generació que els vostres pares, les vostres famílies ens deien estudia, dedica't al que més t'agrada perquè segur que t'anirà molt i molt bé i podràs viure d'això i t'anirà perfecta la vida, i sou dels que després de gastar-vos molts diners en escoles molt bones us heu adonat que potser hagués sigut més pràctic estudiar dret, medicina o educació i no tenir tants problemes com a artistes? Anaves molt bé fins lo de medicina i educació. O sigui, Ja. perquè m'estaves retrat... O sigui, perquè clar, jo vaig Sí. estudiar a l'ESCAC, que és una Vale. uni molt cara. I no, estic treballant en això. Llavors, però sí, jo sempre penso que hi ha un error que és que als 18 anys ja et facin... O sigui, com que ja t'has de ficar en una carrera, perquè realment jo als 18 anys que no m'enterava de res. I llavors, pues, sempre penso que és un error. Vull dir que als 18 anys ja sigui l'edat en què... No, als 18 no, a vegades als 17. Vull dir que ja t'has de decidir quina carrera fas, en plan de posar-te allà 4 anys, 5 anys de la teva vida a estudiar alguna cosa i si ho deixes que sembli que és com, ai, està perdudíssima aquesta persona, en plan... Sí, jo crec que hi ha la dèria aquesta de preguntar-nos tota l'estona què volem ser de grans quan jo al final m'he fet gran i encara no sé què sóc ni què vull ser, no? O sigui que, sí, jo també he estudiat a una escola molt cara i no he sapigut cap a on anar fins que no he acabat la carrera i m'he oblidat de la carrera, saps? I penso que també és com una pressió molt heavy a tota la gent que puja de no, si estudies
dret seràs advocat, si estudies medicina seràs metge. No, aviam, jo puc estudiar medicina i al final dedicar-me a dibuixar. Però també pensem que molts cops hi ha aquest punt dels pares, no? Que em diuen això, jo per exemple la típica nena que em deien tu estudia el que tu vulguis ser i si tu hi poses fe, una mica aquesta idea americana, no? Del self-made man, que tu treballa pels teus somnis i ho aconseguiràs i som una mica aquesta generació fracassada que potser l'Instagram o coses així amb l'art és el que menys s'ha vist tocat, però jo que sé, amb qualsevol altra feina potser optar per alguna cosa menys ambiciosa et dona un sou que no tindràs de cap altra manera. Sí, sí. Bueno, perquè jo crec que la generació dels nostres pares venien de la generació dels nostres avis, que una mica l'honor era aquest de poder dir en plan ai, mira el meu fill que està estudiant una carrera i després just acabar la carrera, però és que clar, els meus pares, o sigui, els nostres pares quan acabaven la carrera eren les empreses els que els anaven a buscar per donar-los feina, era com que les empreses es disputaven en plan els... O no havien de fer el cap, o no havien de fer el cap per ser profe, o no havien de fer el cap per ser profe també, podien treballar pam, directament a currar. Sí, o si eres periodista et donaven el carnet del col·legi de periodistes directament, saps? Vull dir que al final també és important diferenciar aquest context que van viure els nostres pares amb el que hem viscut nosaltres, però que ells l'han aplicat a la nostra educació i als nostres objectius vitals que hem tingut. Bueno, potser aquest valor de l'esforç, que jo crec que la nostra generació al final està entre aquests valors dels nostres pares, que és com treballa, estudia, després quan acabis esdevindràs el que has estudiat i treballaràs, i després tenim una generació fins i tot potser més jove que nosaltres, que és com que estem descobrint que està aconseguint coses com per una altra via totalment alterna de, jo què sé, doncs... Bueno, és la llei del sobreesforç aquesta, no? De tu arribaràs super lluny si fiques moltíssim esforç i si tens claríssimes les teves metes. Perquè el tindre clar la teva meta és una cosa que a mi se'm repeteix des del primer d'ESO. No, caral, tu, vols ser dibuixant? Doncs seràs dibuixant. I al final et trobes en una carrera de disseny i al mig de la carrera te n'adones que, ostres, això de ser dibuixant, bueno, està bé, no? Però hi ha moltes altres coses. I t'acabes menjant unes crisis existencials de la parra perquè resulta que has de desfer el discurs aquest, no? I que tot és una mica més ambigu. I si el rotllo aquest més alternatiu o més lliure a nivell artístic no funcionés, us faríeu profes de plàstica? Jo soc profe, o sigui, jo he sigut profe a batxillerats i és molt agraït i mola moltíssim, però també havent estat a X llocs fent el profe veig que hi ha profes que no haurien de ser profes. Perquè això que et dius tu mateixa, que si no anés bé tot això series profe, doncs no, perquè és que jo no, bueno, no sé, o sigui, no tinc la meva vocació en ser profe, és que ensenyar és complicat. És que és el rotllo, a vegades com profe de plàstica o profe de música, moltes vegades que és com la part més artística, que potser batxillerat encara els xavals ho entenen més, però jo recordo amb 13 anys 30 xavals tocant la flauteta o 30 xavals amb pinzell, vull dir, clar, és que és impossible, és allà una batalla campal totalment. I per això hi ha tants profes que no tenen el do, o sigui, la vocació de professor, perquè és gent que ha fet carreres, que s'ha trobat amb un futur zero i per tant han decidit optar per la docència. Per tant, com que era la seva última sortida, la que menys els agradava, òbviament no hi ha una vocació real. No, i en el tema de l'art, a mi és una cosa que aquí això em fa enfadar moltíssim, perquè no sé què passa a l'ESO i a la secundària, que els professors i professores d'art estan super menyspreats com l'assignatura en si, no? I al final jo trobo que és una molt falta de respecte per la cultura d'un país, com menysprear l'art i la creació tan visual com del tipus que sigui des d'una edat tan petita, o sigui que hi hagi professors que es fiquen allà perquè no m'ha anat bé la carrera d'art, doncs vaig a ensenyar a fer la gamma cromàtica. És la cultura del que dèiem abans, vull dir, si jo per arribar a currar del que em moli he de ser en plan Oliver Twist, vull dir que mentre estudio la carrera faig 4 treballs precaris de merda i al final, com que l'únic que podré fer per dedicar-me al món de l'art és treballs precaris, doncs me'n vaig a profe. I jo ho faré, profe d'història. Jo espero que no. Jo profe de català. Profe de català, profe d'història, és el que hi ha. Llavors, volíem parlar una mica del contingut que
que expresseu tots dos en les vostres vinyetes, il·lustracions, etc. Hem analitzat una mica des del còctel que hi ha una autoconsciència de les contradiccions en el jovent, no? Per exemple, tu, Martí, per exemple, amb vinyetes com la de la noia que la fan fora de la seva feina, de la botiga, i compinxa les seves amigues per tirar ous a la botiga, i quan arriba a casa a les 6 al vespre se n'adona que els ous els haurà de netejar la seva companya, que està tan explotada com ella, i per tant convoca les seves amigues a les 6 del matí per netejar el que havien embrutat. O tu, Caral, tens dibuixos i il·lustracions també molt relacionades amb aquestes contradiccions, com massa trista per gestionar tantes merdes i coses molt semblants. Llavors, no ho sé, com el ser tan autoconscients de les contradiccions que tenim, de que tenim moltes ganes de lluitar pel que creiem que s'ha de lluitar, però alhora pot ser que no ho fem ja sigui per por, per mandra, perquè no ens ho acabem de creure o per la precarietat que ens afecta a tots. Llavors volia que ens expliquéssiu una mica per què heu decidit parlar d'això. Les contradiccions, quan ets artista i t'has d'exposar, per mi són el meu gran mal. Bueno, gran mal no, vull dir, fent com tot, no? Però sí que hi ha moments que estàs com en una espècie de... entre l'espasa i la paret, no? Perquè jo, per exemple, puc parlar de lesbofeminisme a fondo i superpower amb això, i heu de ser lesbianes polítiques, i heu d'estar a fondo amb això, i us heu de replantejar la vostra postura relacionada envers els homes, però després m'escriuen noies que són bisexuals i que ho viuen amb tota la naturalitat del món i que els encanta ser bisexuals, i em diuen, uah, aquesta vinyeta, tia, m'encanta. I és una vinyeta que parla de lesbofeminisme, saps? I al final què penso? Què he de fer, saps? He de privar aquesta persona que tindrà els seus ideals i les seves històries i l'he de privar i l'he de cancel·lar, saps? O sigui, és que, clar, en realitat no? Perquè m'estic contradient a mi mateixa, en plan, estimeu de manera superlliure, reivindiqueu el que us surti del forat del cul, però tu no pots ser bisexual. Clar, jo crec que és un anar temptejant i anar ficant la poteta sense que se't carreguin massa al final, no sé. Però a mi, en el fons, m'agrada una mica això, en plan... Sí, com aquesta complexitat, en plan... a veure... Sí, com... A mi m'agrada la contradicció, m'agrada... M'hi trobo còmode. Sí, perquè és que al final crec que és una realitat, però que molts cops costa acceptar-la, saps? Sí. I nosaltres tenim com un consens bastant gran amb el tema de la cultura de la cancel·lació, que és una cosa que està com molt de moda a les xarxes, de linxar una persona, quan òbviament tots som conscients de les nostres limitacions, les nostres contradiccions, on arribem, on no, i amb les xarxes aquest linxament públic a un ideal fàcil, no? I el blanc fàcil, vull dir, amb mil coses. Parlarem després de temes com el ghosting, per exemple, que són coses que de sobte fem un linxament públic, no? I de sobte és fatal, no? Uf, a mi fa molta por això, És que el sector de l'esquerra és una mica... és tauró amb això i fa patir, perquè a vegades, bueno, no sé si a tu et passa, però jo a vegades penjo alguna cosa i penso, ja està. És que és el vampir dels matisos. S'ha acabat. A mi em va passar això molt heavy amb una vegada que vaig fer una enganxina que posava Emma Vilarassau. Què va passar? Això va ser molt fort, ho vaig passar molt malament aquell dia, però va ser un dia només. Bueno, jo feia molt temps que volia fer un grafiti que posés Emma Vilarassau, però amb lletres de grafiti, feia gràcia. La puta ama! Perquè sí, és una icona. No és de les meves actrius que hem tingut mai. És la nostra Kate Blanchett. Sí, Totalment. I em feia molta gràcia com aquesta cosa, no? I vaig copiar-me un disseny d'un paio que es diu Travis, no sé què, a l'Instagram, que de fet som col·legues i ara no me'n recordo ni com es diu. Bueno, segur que mai mira aquest podcast, és que no el miraran ni de conya. Llavors vaig guardar un disseny seu i després vaig fer el meu disseny, però que era copiat tal qual, amb tots els colors, les formes i tot, d'aquest grafitero. Uau, vas fortíssim. I clar, llavors, però ho vaig fer sense ser gaire conscient, perquè em vaig fer la captura a pantalla i això ho vaig fer al cap de bastant temps, i llavors ja no me'n recordava que era un tio que a més era de Barcelona, i llavors algú li va enviar, ell ho va penjar, llavors em van començar a escriure totes les quadres de grafiters, em van començar... T'has posat amb qui no tocava. Sí, vaig anar allà, o sigui... Total. I res, llavors em van començar a comentar molta gent dient-me, en plan, bueno, ficant-se a mi a saco, escrivint-me i tal, i
Llavors va haver un tio que em va escriure i em va dir es que nadie va a confiar, nunca más en ti, o sea, nadie va a confiar con una persona que se plagia las cosas porque ¿quién te asegura que no s'ha copiat les altres coses? I jo em vaig ratllar a fondo, vaig pensar, ja està, aquí s'acaba la meva carrera, parada final, baixem tots, vinga, adeu. És l'últim moment que tot es para, Sí, se't sí, congela el cor i et cau com una I a més, goteta, realment, però la gota goteta, freda. la gota d'Aquarius d'aquí. Sí, sí, sí. Bueno, és el que diem sempre, que és una cadira darrere d'un ordinador és molt fàcil, no? Aquest atac fàcil, Totalment, i totalment. després pocs cops sortim fora i Sí, sí, tenim sí. aquesta actitud en altres... No, i aquell cop ho vaig fer malament jo, en plan, no ho vaig fer bé. El que passa és que, clar, jo tampoc soc grafitero, llavors no... O sigui, entre els grafiteros, si un es copia de l'altre, sí que és molt xungo, perquè és com t'has copiat el disseny, si jo he fet un tipus d'esquerdes i tu també fas aquest tipus d'esquerdes, com... Que te'l tatxa, naturalment, eres un tol o alguna cosa així. Però clar, llavors jo crec que el tio es va entrar al meu Instagram, va veure que jo no havia fet cap grafiti mai abans d'aquest i llavors pues, no va passar res, ell va posar com un post en plan, tot bé amb aquesta persona, tal. Bé, Llavors va relaxar la cosa. Sí, Sí, ara som com col·legues. De fet el vaig referenciar en un altre còmic. Després vaig ficar el seu propi grafiti que havia copiat, així com, final feliç. Sí. Al final és una mostra de la fragilitat del que publiquem a les xarxes, no? Que Sí, és totalment possible que et cancel·lin per qualsevol cantó i apte a diferents tipus de sensibilitats. Clar, o sigui, jo això ho penso, o sigui, a mi sempre se'm tiren al coll quan parlo de sadomasoquisme i de pràctiques sexuals una mica més kinkies, no? Que tampoc estic aquí fent sanguifetge, o sigui, al final és un Instagram sensible, no ens fotem. Però, clar, després jo reflexionant penso que és que abans la penya anava a una llibreria i buscava el llibre que li interessava i sabia el que s'anava a trobar, perquè hi havia la portada, allà ficava sadomasoquisme i sexe xungo, i ells sabien. Clar, i de cop estàs a l'Instagram i et trobes allà 1.000 persones que et segueixen, que cada una és pare de diferents mares i a la mínima que puguin, que hi hagi alguna que no els hi quadrarà, et linxaran. I no et linxaran sols, és que el pitjor de tot és que la gent té amics. Sí. Sí, això es nota, perquè a mi també m'ha passat, en plan, també vaig fer un post sobre els entrepreneurs i grafiteros i entrepreneurs, no, tio! No, però he de dir que una cosa que no he dit que em va agradar molt del dia de l'Emma Vilarsau és que hi va haver un moment que es va crear un espai de diàleg entre fans de l'Emma Vilarsau i grafiteros writers, que va ser increïble això, perquè clar, o sigui, la conta de fans de l'Emma Vilarsau, que és super cookie, que fan com endevinalles de l'Emma Vilarsau i així, em van comentar... Què? Sí, Com es diu? Emma Vilarsau Emma Vilarsau fans o alguna cosa així. Superfans. Fan com una... En hi ha molts d'aquests, tu pots... Fan com una passapalabra d'Emma Vilarsau, és com super... Pues van comentar-me el meu post i llavors un altre tio, que era xunguíssim, va comentar rotllo pues que sepas que este diseño no es suyo, es de tal... Llavors això està molt bé. Això, a mi m'agrada molt això d'Instagram. I després, per exemple, això com vaig fer lo dels entrepreneurs, jo vaig notar que de sobte una tia em va comentar i de sobte com col·legues seus també em van comentar, diu que aquesta tia els ha dit als seus col·legues, en plan, mireu això, he jugat d'avantatge. Sí. És anar a robar-li el bocat a un xaval. Però això... Sí, els de sisè de primària, saps? Tu doncs... No. Bueno, però ha quedat en paus la història, no? Sí, tot en els sentits. Bueno, lo d'entrepreneurs es va quedar una mica a l'aire. Qui serà el següent? I llavors voldria que ens expliquessis una mica, no? Quina és la teva estratègia, no? De dir, faig coses més de masses per sortir una mica del gueto, però portar-me la gent al meu terreny? O... Sí, totalment. Quina és la teva... Totalment. Sí. És que em compararia amb Lady Gaga, però no ho vull fer. Llavors... Sí, fes-ho. Vai que comparem amb Lady Gaga. Tira pel dret a saco. Hòstia, no, clar que sí. No, o sigui, hi ha jo soc molt capricorn, val? I no deixo de ser una mica així empresària. Llavors... Clar que sí. Digue-ho. Entrepreneur. Entrepreneur! Que jo també soc veus, és una Entra complexitat. panel. Estem aquí, som una startup. Sí, jo sóc un entrepreneur ja. Clar, o sigui, estem volant, no? Estem volant per un sistema mainstream que hi ha coses que triomfen i fan molts diners i coses que no triomfen, no fan diners però canvien mentalitats i intenten ser una mica més reflexives, no? Aquestes ens interessen moltíssim. Les de dalt, bueno, no és una dalt i una baix, o sigui, estem com barrejats i barallant-nos. Doncs aquestes coses més mainstream, què passa? Que no són
tan... O sigui, no carreguen tant ni són més polítiques ni res, però sí que tenen molts oients. En plan que tothom escolta Lady Gaga. Bueno, en plan, que és una cosa que s'escolta per la ràdio i que és superviral i que apareix per tot arreu i que pot sortir en un dinar familiar. En plan, no, Lady Gaga va portar bistecs cruços en un... saps? Clar, llavors jo estic una mica en el tema de que has d'aconseguir que tota aquesta gent que li mola més tot el mainstream t'escolti. I quan estan una mica despistats, saps? Quan van per l'escape room allà tot tranquil·lets, els hi fots un susto. I llavors quan es fan un susto, diuen, uah, però si aquesta era la tia que parlava de diumenges al matí llegint llibres amb la teva lesbian lover i m'està dient que em puc posar un dildo de mig metre pel cul. Clar, no, és que pots fer les dues coses, no? Pots llegir Jane Eyre o Cumbres borrascoses i tal al llit amb la teva nòvia i serà idíl·lic, però també pots tindre els teus moments kinkies i també pots decidir que, jo què sé, que foc el capital mentre fas tot això. És que mola combinar-ho. Exacte. Llavors, clar, jo estic intentant jugar a això, a fer música super pop i de cop resulta que soc una diva per al món marica o per al món buller, etc. Però, bueno, és una mica... O sigui, si tu fots un cop de puny a una massa molt dura, et faràs molt mal, saps? Però si intentes rascar poquet a poquet, potser acabes atrevessant aquesta fusta. I crec que ens defineix molt també com som al final. Sí, vull dir, i des de l'esquerra alternativa i tots els motius que tenim. Vull dir, Emma Vilarsau, jo sóc un fan de la Núria Feliu i la Reina Mota, però això no vol dir que després hi hagi moments que necessitem també fer un punx, i som gent de punx. Exacte, totalment. Però també som gent de rodanxa, una miqueta. Sí. Que és combinar una miqueta. Bueno, ara volíem parlar una mica de la pena, de la tristor i els problemes. No és un tema que ens vingui de nou, però també l'hem recollit bastant de l'entrevista que et van fer tu, Martí, a VilaWeb, al blog Bou. Hem vist que la solitud, la bajona, la tristor i els problemes són temes que tots dos abarqueu en les vostres vinyetes i il·lustracions, no? Caral, tu tens la peça d'En procés de morir-me de pena, tu, Martí, tens el lema de des de l'adolescència en decadència, no? Vull dir, crec que al final són statements de la joventut d'avui en dia, de la generació Z, no? I el que us volíem preguntar i treure una mica el tema per fer una mica de tertúlia era de que si creieu que al final que la joventut era una cosa que sempre s'havia identificat com amb la disbauxa, la inconsciència, la felicitat, ara el que ens uneix i el que crea més vincles és la tristesa i els problemes que ens afecten a tots. Totalment. Sí, jo quan connecto més amb la gent que m'escolta i em mira és quan parlo d'estar molt trista i d'estar molt feta caldo. O sigui, seriosament feta caldo. O sigui, clínicament feta caldo. Això és quan la gent connecta més. Et diria que més que quan parlo de lesbianes estimant-se un dissabte al matí. Que és un bon claim, també. De pandèmia. Exacte. De pandèmia. Exacte. A mi hi ha un tema que em mola molt teu, Martí, que parlaves en allò de fer memes, no? Que és una mica sentir que amb els memes cada cop tu ho identifiques amb que tens un problema, que t'hi sents superidentificat a nivell individual i que al final el que és com viral dels memes és que aquest problema s'identifica molta més gent. I hi ha coses, la idea aquesta que ens mola molt és el rotllo del problema o el patiment col·lectiu, no? Com una base que ens pot unir, com que ens pot fer una massa més factible que lluiti, no? Que ens ajunti més que la felicitat aquesta que ens posen els botellons que ens estan dient ara, no? Totalment. Sí. A mi això dels memes és una cosa que al final m'agrada molt, vull dir que a mi m'ha passat com de veure un meme que em pensava que era una cosa concretíssima, que només em passava a mi perquè era una cosa raríssima, perquè combina moltes coses i de sobte que tingui 46.000 likes i dius, hòstia, doncs això no passa a molta gent llavors, vull dir, we are all in this together, i això m'agrada, en plan, ja sigui... Quin problema creieu que ara, o sigui, els problemes que compartim, per exemple, ara mateix, en aquest moment de pandèmia, que tothom creu que som la cara més feliç, la que ens seguim reunint, la que seguim emborratxant-nos i fent-ho tot, i nosaltres, ara mateix aquí, per exemple, que som tots joves, podem veure que el que compartim molt ara mateix són molts problemes. Jo proposo per exemple, tots els cursos que m'ofereixen no cobro. Em donen molts piropos, tens moltes qualitats i mai m'ofereixen pagar-me.
Al final de tot no hi ha la frase de cobres 7 euros l'hora. No m'arriba O mal. fer unes pràctiques extracurriculars i no poder conèixer la gent amb la que treballes i per tant no optar a que et puguin arribar a contractar perquè els agrada com ets, no? Vull dir, coses així. Totalment. Jo crec que és una cosa que ara he viscut i estic reflexionant molt sobre el tema, que va lligada a l'habitatge i conseqüentment a les relacions personals que tenim de gent jove, i és que, jo què sé, tota la gent que ara està cursant una carrera o un màster que s'independitzava, descentralitzant-ho, no? S'independitzava de casa dels seus pares per venir a la ciutat, no? I per poder estudiar des d'aquí, tot això no està passant. O bé hi ha gent que s'havia independitzat i com que no ha de seguir aquí perquè no té classes presencials, se'n torna i continua vivint amb els seus daddy issues i tal, allà al costat, o sigui, habitació en habitació, o bé no fa ni l'intent, no?, de sortir a fora buscant coses noves, perquè de cop tot el teu món s'està reduint al teu escriptori. Llavors jo penso que aquí sortirem bastant malparats a nivell de vincles, és a dir, que jo he pogut viure 4 anys d'universitat, he pogut estar aquí fent petites feinetes on no cobrava però sí que coneixia gent nova i que érem col·legues i que tal i qual. Clar, tota aquesta penya, o sigui, la gent que està acabant la carrera, que pot intentar començar a empapar-se de les primeres experiències laborals, del tipus que siguin, tot això es frenarà amb cop. I de cop, clar, o sigui, el que a nosaltres ens agradava molt de ser joves era estudiar o treballar i després sortir amb els col·legues i després anar al teatre i després anem al pis aquesta que s'ha comprat l'extensió del Catan, jo què sé, saps? Tot això s'està acabant, per tant les teves aspiracions personals s'estan reduint a atendre 8 hores al dia de classe online amb un senyor que, bueno, és que jo he vist aquestes classes i són una performance. O treballar. I s'ha acabat. I això és super, bueno, a mi em sembla super depriment. I que si tens una feina on el sou té una remuneració digna, té sentit. Vull dir, jo veig els meus pares que potser poden anar a treballar a casa i tindria més sentit que per mi, que cobro 5 euros l'hora, i que vaig de treballar a casa i la vida precària se'm compensava amb les birres amb els col·legues. Vull dir que era l'única manera d'aconseguir una estabilitat emocional. I fa ràbia, no? Vull dir, m'estan pagant per fer el que no em mola. I per fer el que em mola no em paguen. Total. Sí. I al final és com que has de fer tu com un equilibri super raro que es redueix a sortir de festa cada setmana, m'emborratxaré per sentir-me millor. I dilluns torno a començar. I al final també et sents jutjat per això, no? Perquè és com, quedes amb les teves amigues, ara que no hi ha bars, te'n vas a casa de la teva amiga que té un pis, i ja et sents malament, no? Perquè dius, estem en una pandèmia mundial, jo porto 8 hores al dia treballant, no puc sortir ni a fer una cervesa, una Sant Miguel al bar, a la terrassa amb la meva millor amiga per parlar de les merdes que ens importen, ja no puc fer ni això, saps? Sí, totalment. Jo vaig veure un article que deia que hi hauria una mena d'explosió sexual hedonista de derrotxar pasta. Jo vull que comptin amb mi. Jo no sé per què estic més de la vessant d'atacs d'ansietat i pànics. Seguir així, no? Seguir igual. Jo, Gran Gatsby, volem. Gran Gatsby. Sí. I d'aquí Doncs posem fitxa per aquí. demanar... Sí, per què no? Ja ens ho mereixem, no? Vull dir, Sí, totalment. mereixem una mica. Però llavors tota aquesta mala gestió que hi ha hagut de la pandèmia, que estem tots d'acord que hi ha hagut una mala gestió, creieu que serem... O sigui, que ens n'oblidarem, no? I que serà un 100%. ras i compte nova, anem a disfrutar, eufòria col·lectiva, tot el que ha passat, tota la gent que s'ha mort, tot el que s'ha anat malament, ens n'oblidem. Ens n'oblidem, ho perdonem, així com així. Sí, ens hem oblidat de coses molt hardcore, Sí. això és que no em sembla... Tot anirà bé. Totalment. O sigui, jo crec que hi ha una... Hi ha com aquesta inèrcia del capitalisme boja, que això del coronavirus li va fatal. O sigui, és com un pain in the ass de dir què cony és això, vull dir... Que és això, no? El ritme del capitalisme és ara ha passat una desgràcia, però d'aquí 2 mesos en plan, tirem endavant, pam, pam. No, aquí li va malament, també. Què? Que li va malament a molta gent, però a altra gent li està anant molt bé. Sí, o sigui, en plan, temes d'Amazon, tota aquesta penya que no, tenia les merdes a casa. Però vull dir, en el sentit que La senyora Teresa, que té la botigueta, vull dir, bye, senyora Teresa. Però vull dir que si s'acaba vacunant a tothom i passem a una altra cosa, no crec que, vull dir, tirarem millor. Jo crec que Molt partidari de... Sabeu un videoclip de la Kylie Minogue que es diu All the Lovers, que és tot de gent com que està despullada pel carrer enmig d'una... Pues jo he vist que a Aragó amb Passeig de Sant Joan
I a mi m'encanta imaginar-me com el És dia un que bon tothom estigui vacunat, com que tothom es trobi allà i orgia col·lectiva. un es Sí. despulli... Sí. O el perfume també sabeu que hi ha un... Vale. Sí, en plan final de la Segona Guerra Mundial, fer un petó així... Sí. Jo Però amb m'agrada respecte i m'agrada consensuat. visualitzar el videoclip d'aquell meu. Doncs amb aquesta visió d'orgia col·lectiva seguim amb el confessionari. Entrem a la part final del programa, al confessionari. Per què? Perquè els joves som uns pecadors. Però som uns pecadors en general, ho fem tot malament. O sigui, ens emborratxem, ens liem entre nosaltres, casitetes, queratina, llinars, assalt al Capitoli, sinsajo, tot malament. Per tant, avui amb el Martí Melchon i la Creature volem que ens digueu una miqueta els vostres pecats. Aleshores, hi han 7 pecats capitals, vale? I vosaltres, a través de l'atzar, pues us direm, va, digueu un número de l'1 al 7, i a partir d'aquest número us sortirà un pecat o un altre. El pecat és pels dos. O sigui, per exemple, la luxúria i els dos haureu de respondre al pecat de la luxúria a través d'una pregunta que us feu. Per tant, comencem. Dieu un número de l'1 al 7. Ha de ser el mateix. Cada un dieu un Cada número. un. I fem una suma. Jo el 7. Tu el 7 Jo el 5. i tu el I 5. surt la luxúria. Vale? Com a il·lustradors, us interessa el gènere del hentai? És a dir, porno anime, porno manga? Mira, jo tinc una història molt interessant amb el hentai. Volem saber la història de Martí Melcior. Sí, mira, a mi em passa una cosa amb el hentai, que és que jo fa temps també, bastant, quan era adolescent, un dia vaig dir, vaig a provar el hentai, a veure què tal. Perquè no sé, crec que vaig veure el hentai i vaig pensar, ai, això m'agrada. Llavors un dia vaig mirar hentai i just va ser un dia que m'estava posant malalt, m'estava agafant febre. I llavors com em vaig fer una palla mirant hentai, però després em vaig posar malalt i llavors el típic de quan tens febre, que comences a... tens com imatges pel teu cap. O sigui, abans que em vingués la febre, el calentón va ser de Sí, la primer palla. hentai, o sigui, Vale. primer palla amb hentai i després febre. I vas aprofitar la pujada de temperatura. Ja, no? I vas dir, bueno, pues ja pugem cap Però a... llavors me'n recordo que estava allà com allò delirant al llit amb el hentai i tot. I ho Love vaig Hina. passar fatal i des d'aquell dia tinc un trauma amb el hentai. És com hentai... És com, no ho veig clar. T'agafa la febre. Sí, T'agafa sí. el coronavirus, ara. Plataforma d'afectats pel El hentai. hentai. Però clar, pobre hentai tampoc tenia res a... Vull dir, Jo, era hentai, jo tinc... estava allà. O sigui, jo... En plan, no sé, o sigui, no sé per què, jo l'he estudiat. En plan, vaig fer un treball sobre hentai i tal, i tinc coses que sí, coses que no, però com... Hi ha fílies molt totxes allà Sí, dins. exacte. O sigui, hi ha de filia xunga, de que hi ha menors d'edat i que sí. hi ha una pedofília xunga per temes polítics d'allà, que bueno, foten el que volen. Però per l'altre tenen fílies molt rares, o sigui, els agraden molt les viscositats. Els Sí. pulpos Rotllo, hi van sí, bastant sí. i Molt, fan o molt sigui, petit molt. rotllo. Els pupets, Perdó, els però pupets. pop. Sí, i quan més enganxós tot, o sigui... Plàstic, és sexe plàstic, és tot plàstic. Total. A mi una vegada em van ensenyar una pel·li que era una pel·li que era anime, que tenia tot el seu sentit de per si, però llavors hi havia escenes que tu podies decidir veure o no, hentai. Ah, En vale. plan, hi havia la protagonista, que era la típica noia de hentai, així com amb unes tetes enormes i tal, i després que hi havia un moment que els dolents com que la violaven, i llavors tu podies veure-ho, però si no ho veies, la trama seguia i s'entenia, saps què vull dir? Vale. Hi ha una cosa bastant Sí, és xunga. que hi ha com... Perquè el típic com és que... molt turbi. Sí, és És molt molt turbio. És turbio. És com Sí, Love sí, Hina, sí, vull dir, sí, realment sí, sí. a 3XL, l'aposta que va fer per l'anime, Total. posaven Love Hina, jo recordo de Sí, veure sí, Love sí, Hina. Love Hina. I era, El primer i moment Love de- Hina era mega porno, Era molt la veritat. porno. I Utena també, Utena tenia un... Utena Jo era crec que les meves fortíssim, primeres jo flipava. calentons infantils van ser Sí. coses així. És que és De fort, no? recuperar. Sentir-te atret per un... Sí, Per, amor. bueno, i aquí potser ho veiem sempre, sentir-te atret per un dibuixet al final. Que un dibuixet et pugui posar catxondo. Sí, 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 això és una cosa que sempre m'ha interessat molt. I m'agradaria tornar-hi, no? En plan, com al segle XIX o al segle XX, imagineu, a la Primera Guerra Mundial, pues, amb un dibuixet, me l'estic picant molt, però amb un dibuixet pues, et puguis posar, vull dir, Bueno, catxondo de tant fet- homes com dones, imagina't que al segle XXI tornar-ho a reprendre, això. Total. Sí, de fet, va haver-hi Tom of Finland, que són uns dels primers dibuixos que es van hiperviralitzar eròtics, eren
buscant per marigues, era el típic tio amb cuir, policia, i això eren dibuixos hipereròtics perquè em sembla que no els censuraven perquè com que no era foto tal i qual, i això va ser com de lo més boom del món i molta penya es va començar a fer palles amb això. O sigui que té història. Déu-n'hi. Bueno, seguim amb el següent pecat? Seguim amb els pecadets, una mica, Mother Peckers. Aleshores, necessitem que dieu també un número perquè així puguem entrar en el segon pecat. Jo l'1, tu has dit l'1? Sí, 1, diguem Jo 1. el 2. L'1 o el 2? Diguem l'1. L'1, 1 més 1 fa 2. I el 4? Fareu el que I el vulgueu. 4, què voleu, va? Avarícia? Avarícia, no? Avarícia. Què preferiríeu? Que Vox us pagués els vostres dibuixets per publicar-ho a la seva campanya però que ningú sapigués, que això vol dir el vostre estil canviar-lo una miqueta perquè no es notés, o morir-vos de gana el reste de la vostra vida sent monitors de menjador fins als 80 anys? Uau. Lo de Vox. Uau, que ràpid! Molt ràpid. Sí, però perquè en plan, al final també estàs com hackejant. Li has fet ratatouille, li has fet la volteta. Vull dir, al final és com, no sé, vull dir que... Clar, això implicaria que jo he d'estar treballant per Vox fent els meus dibuixos i que em paguin molt a saco, però que tinc temps per fer altres coses, no? Clar, també. Però és campanya per Vox? Sí, és campanya Bueno, electoral. Sí, campanya O electoral. treballar per Vox, pel que Campanya potser... electoral. Que sí, que d'aquí 20 anys hi ha un assalt al Congrés en plan Capitoli de Vox, potser el teu dibuix es penjaria allà. Jo crec que no, No, doncs Jo prefereixo ser Monitor de menjador. monitor de menjador. Jo també. Clar que sí. Jo també. Sí. És que clar, si és tota la vida treballant per Vox, fa pal. Sí. I que tothom ho Menjadors. sabria, no? Que són els nostres dibuixos. Sí. És que canviaria molt la vida. Però jo, la pregunta anava canviant el vostre estil una miqueta. Que no es pogués notar. Clar, perquè si la gent ja us té molt identificats, que no es notés que sou vosaltres. Que la gent no pogués dir, uau, això és un creator o és un Margin Motion. Vull dir... No, jo crec que seré Jo també. menjador a l'univers Jo tota també. la vida. Treballes a l'univers, al menjador? No, però és el típic lloc on tothom Sí, a treballa. l'univers, a Però l'escola... darrer. Ecotaula, coses així. És que Mola jo- que si no que et digui ecotaula, Vull dir... Jo he dit lo de Vox molt ràpid perquè em pensava que era que Vox et financiava les teves mogudes. No. Bueno, posa la màquina que paguin, no? Clar, dic, home, doncs mira si vol. Que Però va. no, si he de fer campanya per Vox i estar tota la vida allà fent la imatge de Vox i... No, menjadors. Sí, Vale, seguim amb el següent pecat, no? I tenim l'últim pecat. Podeu dir un número, si voleu. El 3. El 3. Perfecte, Ui, doncs el esteu 3, molt- avui esteu farem el molt 3. No sé, d'acord. però Molt d'acord. perquè si diem un, sempre agafo... Bueno, no sé. No, però després fem sumes i restes. Suma no, Us ha tocat la peresa. Ens ha agradat molt abans parlar de la cultura de la cancel·lació i volíem parlar de permandre. Algun cop vosaltres heu fet ghosting? Clar. Sí, Oh, i tant. sí, Molt. també jo. No creieu que el ghosting és un fenomen molt de la nostra generació? Òbviament perquè som els que estem més enganxats a les xarxes, però que s'està normalitzant d'una manera molt tòxica i que ens pot... És horrible, no s'ha de fer... Sí, no s'ha de fer ghosting. No s'ha de fer. Hem d'aprendre a afrontar les nostres merdes. No se n'ha fet, però a tothom li han fet i tothom n'ha fet. Sí, totalment. Totalment. Jo estic intentant que no passi, Jo també. Jo estic intentant, m'he proposat com que cada vegada, que és una cosa que em fa molta ràbia quan hi ha la gent, com que dissoldre molt la diferència entre el que dius per WhatsApp i el que dius a la vida real. És a dir, fa molta ràbia la gent que com que s'arma de valor per WhatsApp i diu coses que després de cara a cara no ho diria. Això em fa molt pal. O sigui, és com si típics conflictes de companys de pis que de sobte algú està al seu poble i no tal, i llavors suelta tota la merda i després quan torna al pis torna així en plan... Jo vull bastant més en el sexe, no? Jo et faré això i allò i de sobte després... Bueno, també. No. Vea trampolí. Sí, això en tots els àmbits, però vull dir, sí, com... Crec que hem d'anar aprenent a trencar una mica aquesta diferència entre el que diem per WhatsApp, perquè al final som la mateixa persona, vull dir, que et dona un mitjà o un altre, saps? Segueixes sent... no sé. No, i com deia Manel, és un boomerang. Vull dir que al final també el ghosting, no només perquè et retorna, perquè És després... la referència. Com deia Manel. Com deia Manel. No, perquè al Com deia final... Manel. No, perquè al final el ghosting suposo que també et retorna com un boomerang, però no pel fet que algun dia també et puguin fer ghosting ho has de deixar de fer, sinó... Jo crec que no està bé fer-ho. Recollint el que heu dit vosaltres, vull dir, és una falta d'educació. Sí.
totalment. I moltes vegades jo en el meu cas és perquè soc molt despistat i... Perquè tens altres Això coses a és el que fer. diu tothom. No, però de veritat. I jo no parlo tant de ghosting també com de coses sexoafectiva, sentimental. També parlo d'amics, saps? Vull dir que I això tant, ho he fet, o de coneguts. Deixar els whatsapps fins al cap d'un mes no contestar. Sí. I jo trobo a faltar, quedem ja. I després fer-te el... Ai, bueno, és que estic molt liat, liat. tinc l'àvia al metge i no he pogut contestar-te. A veure, Contestem a la gent, sisplau, el rotllo de contestem a la criminalitzar gent. fondo la penya. Sí. O és que per què? Sí, jo sí, estic en a la plan- contra de penya. Òbviament hi ha l'argument de dir em permeto i estic legitimada a estar malament i no contestar-te. Però al recolzar-se Ho està això... molt bé i no contestar. I també el grau primari, També. jo estic super en contra de criminalitzar Sí, penyes, sí, tio, sí. no, en plan... O sigui, tothom ha fet ghosting també, jo, el típic pesao que no entén, que no vols quedar amb ell i que et fa mandra i li estàs dient ara vaig al parc, ara vaig a veure la meva àvia i no ho entens i al final el ghosting és l'única alternativa que tens per sudar, vull dir que... Sí. Bueno, és tot Però un debat. jo parlava més com de la gent que ens estimem, saps? Que a vegades crec que també passa. O sigui, estem mil liats amb 1000 missatges de curro d'altres coses i potser t'haurà una col·lega que potser no és la de la que et veus cada dia, que la que et veus un cop al mes per quedar per fer un cafè i et diu quedem i li dius, li contestes al cap d'una setmana, ai perdona, és que vaig molt liada, que a vegades potser ens estem recolzant una mica en aquest argument de perdó, és que vaig molt liat, no puc contestar. Sí, a vegades contestar-li en un moment amb un WhatsApp i No dir-li costa res. ja parlarem, ara mateix no puc parlar, estic molt liada, no tal. Això, mira, No sé. jo crec que la gran... no sé com dir-ho. La gran solució són els àudios. I les trucades. Perquè a mi el que em passa és que moltes vegades em fa pal obrir un missatge i escriure. Jo Llavors... no puc amb els àudios. Jo els àudios no responc mai. Ja, sí. Àudios 30 segons és una càpsula Sí. molt petita que pots escoltar en el que 30 diu 30 segons segons està bé. 30 segons, i Està bé. És que a mi igualment m'agrada al escoltar-los i moment... fer-los, o sigui, tot. Sí, eh? Sí. Jo avui Quan m'ha m'envien fet així, un no àudio m'agrada em dir. fa molta il·lusió, en plan... O sigui, si m'envia un àudio em fa molta més il·lusió que m'enviïn un Però missatge. si és un àudio de minut i mig, a vegades, a no ser que sigui algú que et moli escoltar que d'un minut i mig és durito. Jo, per protesta, no els escolto a vegades. Ja, O és sigui, que tens- si m'envien un àudio de més de 2 minuts i que, No, és que 2 minuts ja és em molt, sembla és molt, molt. o sigui, ja un minut em sembla molt, em sap greu, però jo, més de 2, no els escolto per protesta. O sigui, si vols dir-me alguna cosa, Acció. truca'm, tio. O sigui, Ah, truca'm. també. Fem un homenatge a les trucades en aquest Trucar també programa. m'agrada. Totalment. I amb un moment de les trucades Acabem fem un aquest telèfon ring-ring programa. Aquest ring, i ens diuen per picarillo, Apologia a les penya, trucades. que s'ha acabat el vostre temps per consumir el còctel Ai, pues... I fem un brindis i hem d'acabar. d'acabar amb aquest còctel. I merci Moltes per gràcies per venir. I això em renta. Crida matadura. Ai, Quan em poso sobre i no frena. Si no estem junts